Podem començar? Sí. Bon dia de nou. Gràcies a totes i a tots per haver-vos quedat per aquesta segona taula rodona. Estem molt contentes i contents de tenir entre nosaltres a Hussein Waid, antic secretari general de la Biennal de Dakar, comissari d'exposicions, i que té una activitat molt intensa al continent africà. I està aquí per parlar amb Barthélemy Togo sobre l'Àfrica, les fronteres, sobre els artistes, la relació dels artistes africans amb Barthélemy. Així que us cedeixo la paraula. Gràcies, Barthélemy. Moltes gràcies. En primer lloc, m'agradaria donar les gràcies a l'Emmanuel per haver-me convidat. Estic molt content de ser aquí avui. Al febrer vaig passar per Barcelona perquè m'havia convidat el Reial Cercle Artístic amb Yasmina Yawiwi i Joan. Estàvem fent o treballant en un altre projecte sobre Picasso, un projecte en el qual continuem treballant i que va agafant forma. Quan era aquí, a Barcelona, vaig sentir que s'anunciava que el meu amic Barthélemy Togo seria aquí el mes de setembre. Penso que vaig ser el primer que li vaig enviar el cartell que ja s'havia penjat aquí en aquest espai. Per mi va ser un orgull saber que en Barthélemy faria una exposició al Museu Picasso. I he de dir que, com a antic secretari general de la Biennal, un càrrec que vaig deixar fa uns quants anys, perquè ara treballo al nou Museu de les Civilitzacions Negres de Dakar, en Barthélemy ja havia participat a la Biennal de Dakar el 98, a continuació l'any 2000, i va participar diverses vegades. Penso que és un dels artistes africans que ha participat amb més regularitat a la Biennal de l'Art Africà Contemporani. I la darrera vegada va ser aquest any, quan va ser convidat per fer una obra en un espai obert, al Rosa Park. Barthélemy és una persona que he trobat una mica per tot arreu, a París, a Brussel·les, en un espai que ara està tancat, no sé si ell se'n recorda, Camouflage. També el vaig trobar a Casablanca en el marc de Raconte-moi ton rêve, explica'm el teu somni, que era una exposició itinerant ideada per africans i que volien fer viatjar aquesta exposició en tota Àfrica, per tota Àfrica. El vaig trobar també, ens vam trobar a Dakar, després a Abidjan, després va tornar i després va arribar la Covid. En Barthélemy és algú que no només s'interessa per les capitals, respon a invitacions de totes parts de l'Àfrica. Ens vam trobar també a Saint Louis fa uns anys, en un projecte que havia començat un operador de Saint Louis, a Segur també. És a dir, que ens hem trobat en molts llocs i espais diferents i això ens permet també travessar fronteres, conèixer altres artistes africans. Penso que el fet de travessar fronteres no sempre ha estat difícil per Barthélemy Togo, tot i que veu la dificultat que tenen els africans a l'hora de travessar aquestes fronteres, perquè marxar de Camerun per anar a Costa d'Ivori, marxar de Costa d'Ivori per anar a França i de França a Düsseldorf, era també travessar fronteres que tenen una vessant instructiva, reveladora, però també tenen una part enriquidora pel que fa a les trobades, a l'enfortiment de capacitats, de desenvolupament d'una carrera professional. Aquestes fronteres ens interpel·len constantment.
perquè quan parlem de Düsseldorf potser coneixen Mantusis Kanakasis, que viu a Alemanya des de fa uns quants anys i està justament a Berlín, i la seva presència a Berlín li recorda molt sovint que possiblement a Berlín hi havien famílies separades en ambdós costats de la frontera. I això planteja el tema de la unitat dels pobles, el tema de la unitat africana que s'ha de reconstruir i que és un tema que preocupa des d'un punt de vista polític i cultural. La Biennal de Dakar, també a la seva manera, va voler fer saltar les barreres i es va obrir a tot el continent africà, i això, al cap d'unes quantes edicions, va crear una comunitat, una mena de família d'artistes. I hem vist que en Barthélemy Togo té una relació particular amb alguns dels membres d'aquesta família d'artistes. Penso als que l'han conegut a Abidjan i després a Alemanya, James Cocobi. També la seva trobada amb Soli Cissé, que va ser un còmplice des d'un punt de vista artístic amb Barthélemy Togo. Han fet moltes performances i projectes col·lectius, i n'hi ha d'altres, evidentment. Si parlem de Soli Cissé, que forma part dels artistes que potser has conegut una mica més tard, però que sembla ser un dels artistes més propers a tu. Les experiències que heu tingut juntament han estat enriquidores per tots dos. Aquesta proximitat, com l'expliques, aquesta proximitat amb Soli Cissé? És una història molt impactant, perquè en Soli Cissé pertany a la meva generació. El vaig descobrir a l'inici, el 1998, a la Biennal de Dakar. Acabava de sortir de l'Escola de Belles Arts de Dakar i jo acabava l'Escola de Belles Arts d'Abidjan. I es va crear una amistat tot seguit, una amistat de joventut, també de feina, perquè és un pintor que fa servir molt de color, i jo també al principi només feia pintura i vàrem fer-nos amics i ens escrivíem. I quan vam fer l'exposició el 2010 a la Biennal de Dakar, l'exposició al Maneig, que era l'espai de l'Institut Francès de Dakar, en Soli Cissé va anar més enllà de la seva pintura, va fer performance, va portar cabres a l'espai d'exposició, i jo vaig fer venir una cantant de Senegal, d'un barri de Dakar, que va venir al maneig de l'Institut Francès de Dakar, i cantava. Jo estava sobre un barril de petroli, estava dret, estava bevent una ampolla d'aigua sense parar, i hi havia les cabres de Soli Cissé que es anaven passejant per la Biennal. I es va crear una sinergia instantània, d'acció positiva, d'uns artistes d'una generació que es van creant, i això va fer créixer la nostra amistat. I, de fet, no ens hem deixat des d'aleshores. I quan vaig acabar de construir Banjul Station, vaig anar a Dakar i li vaig dir que necessitava les seves obres. I em va cedir dues obres molt boniques, i el dia abans de marxar me'n va donar dues més, quatre obres que Soli Cissé va llegar a Banjul Station. Així és com hem anat descrivint la nostra història. Ell és d'origen senegalès, viu a París, li acaben d'amputar una cama arran d'un problema de salut, però encara pinta, som amics. I així és com la nostra relació d'artista ha continuat enfortint-se. Ens escrivim regularment i participa a les exposicions de Banjul Station.
I fins i tot quan Van Junt va mostrar 154 a Londres, o quan Van Junt se convida a Van Junt Station a la galeria Mario Moroner a Viena, a Àustria, li demano obres i col·labora. Està present. I això és el que ha consolidat la nostra amistat. Aquesta amistat és una amistat que m'ha impactat perquè és una amistat veritablement sincera. És una amistat que és un exemple. L'artista sovint té el seu recorregut, la seva trajectòria individual i té trobades periòdiques però momentànies. Però aquí es tracta d'una relació que dura, que es va mantenir i és impressionant. Això demostra que Barthélemy Togo és algú que es presenta com un camerunès, però és un artista del món. I aquesta relació basada en la generalitat, en la generositat, en la confiança mútua, és la mateixa relació que veig que tens amb Freddy Simba o que he pogut veure amb Barthélemy Togo. És aquesta relació que fa que quan el sol et necessita l'has ajudat o has vingut i has participat de manera generosa al projecte al qual t'havien convidat. Però també ets algú que viatja pel món, que està present en diferents biennals de tot el món. Venècia ha estat el punt de partida molt important, la trobada amb artistes han estat trobades determinants. Hi ha artistes amb qui tens relació que no estan a l'Àfrica, sinó que estan en altres parts del món. Sí, per exemple, tinc una relació professional molt forta amb Hollande, que em va trobar quan jo era un jove estudiant a l'Escola de Belles Arts de Grenoble i que em va convidar al seu taller d'Ivry-sur-Seine. I està disposada a acompanyar-me a la meva instal·lació a París i a la regió parisina. I això em va emocionar perquè jo venia de l'interior de la província i jo pensava que la regió parisina i París no serien llocs fàcils. I vaig tenir persones com ella que em van ajudar a instal·lar-me a París i va ser una molt bona relació. No em vaig fer tot sol. Em van ajudar persones que van saber en quin moment estar al meu costat o que jo pogués tenir aquestes persones al voltant. Va ser una sort per mi. No m'he fet jo tot sol a mi mateix. No ha estat així. Vaig conèixer Subodh Gupta el 2003 a la Bienal de l'Havana. I vàrem parlar moltíssim. Després el Subodh se'n va tornar a l'Índia, vàrem conservar la relació i això m'ha marcat. O Carlos Garaycoa, que és de l'Havana. Som amics. Està a la Galeria Contínua, jo estic amb l'Elong. Però en Carlos i jo som amics. És una cosa que penso que falta poc, falta a la vida artística contemporània d'avui. No estic dient que siguem d'una generació vella de 1930, però penso que és una cosa que falta. Les relacions que vaig travar fa anys són relacions que he conservat. Fa 5 anys, des de fa 5 anys, 10 anys, no he trobat relacions com aquestes. A París ja no surto des de fa 10 anys. Com si tingués uns aclucalls. Estic al meu taller
Puc passar 8 dies al cinquè pis sense baixar al carrer i gairebé no vaig a exposicions. No conec persones noves. Visc una vida gairebé autàrquica, però les relacions que vaig establir fa 20 anys han estat relacions molt constructives, perquè em permet intercanviar opinions amb aquestes persones, parlar amb aquestes artistes, perquè vam establir bones relacions. I quan puc anar a facultats de belles arts, on hi ha confiança, dic als joves que quan estan en una escola o en una facultat de belles arts és el millor moment per poder parlar amb els altres, per veure els altres, demanar a l'altre què penses de la meva obra, perquè i de ser més objectiu i obert, perquè després ens trobem sols al taller i a vegades tenim ens és difícil i no tenim algú al costat per dir-nos, per exemple, penso que hi ha massa blau aquí, o penso que caldria més alegria aquí. I és com si tinguéssim aquests aclucalls i anem en un sentit que potser no és el millor. Està bé que vingui gent a veure'ns els nostres estudis, els nostres tallers. I quan algú està estudiant, està en una classe, està en un taller, cal que aquestes persones parlin amb els veïns, amb els companys que tenen al costat i que demanin què pensen de l'obra. I això és el que dic quan vaig a una facultat, als joves artistes, perquè és molt important. Aquesta obertura, aquests lligams que vas construir mentre eres a la facultat són molt importants. I potser són el motiu pel qual fa uns mesos vàrem pensar fer un homenatge a un artista de Benín, Ludovic Fadairó, i ell va insistir que no volia ser sol, volia envoltar-se d'amics. Va pensar en Blaise Conaté, a Kisiliki, va pensar en Kisiliki de Burkina Faso i també va pensar en Barthélemy Togo. Com vas rebre aquesta idea? Va ser una invitació molt bonica, perquè Fadairo se'n recorda els moments que varen passar junts a Ségou, a Mali, no era a casa meva, on vàrem trobar l'escultor Dolor, que va treballar amb Miquel Barceló. Dolor acaba de morir i en parlàvem amb ell. I quan fa que va morir? Fa menys d'un mes. Sí, 2 o 3 setmanes. I això m'afecta, perquè pensem en els moments que vàrem passar amb ell a Ségou. Fadairo ens va convidar a Cotonou per pensar en aquests moments. I penso que en la vida dels artistes l'amistat és una cosa apassionant. Hem parlat de la relació que tenia Picasso amb els seus amics a la història de l'art. Sí, i tant. Tenia amistats que van durar, com per exemple en Braque, en el moment del cubisme, una amistat que va durar fins al final de la seva vida. I m'agradaria, Barthélemy, tornar a tu i a la noció d'amistat, de generositat que et caracteritza, perquè abans heu parlat de Banjoon Station, i m'agradaria tornar-hi, perquè és un lloc d'hospitalitat radical, perquè Banjoon Station es va construir sobre aquest concepte de generositat. I l'obra de la teva vida està allà, en el sentit que al voltant de Banjoon Station podem passejar, podem sortir com si hi haguessin lianes que ens portessin a altres llocs. I m'agradaria donar un exemple molt recent. Potser
deixaré que l'expliquis tu mateix, però tu no expliques tot el que fas, per tant, jo ho explicaré jo. Et van convidar a Nantes, el castell dels ducs de Bretanya, que organitza una biennal tots els 2 anys, una biennal que es diu Expressió de colonial, expressió de colonial, i conviden a un sol artista perquè intervingui en les sales del museu. I tu has acceptat la invitació. Hi havia alguna cosa que tu no sabies molt bé com fer-ho, no sabies com dir-li a la directora, la Christelle, és una biennal d'una persona, però jo tinc ganes de convidar joves artistes perquè exposin amb mi, donar-los espai en aquest museu. Volies fer-ho, però no gosaves, no sabies com presentar-ho. Ho vas fer? I va ser acceptat amb alegria per part de la directora i és la primera vegada, de fet, que el concepte canviarà i que Barthélemy Togo convidarà a 6 artistes que exposaran al castell. I m'agradaria que ens parlessis justament de la teva relació amb aquests joves artistes. Que sovint al Camerun, perquè és on vius, els animes, els ajudes, els associes al teu nom. Fas que puguin gaudir d'una certa facilitat per travessar les fronteres a l'hora de demanar visats, de lluitar a diari perquè aquests artistes puguin travessar aquestes fronteres. I per mi és una gran lliçó de generositat. I que expressa de manera profunda i fonamental el tema polític, en el sentit més noble del terme, que caracteritza la teva obra. És una situació que faig sense pensar-hi massa, perquè l'entorn del món de l'art és molt complicat, sobretot pels joves artistes. Però no penso només en els artistes joves, també els de la meva generació i fins i tot els de la generació precedent. Quan se'ns presenta una ocasió com aquesta que he tingut jo de descobrir el Museu d'Història de la ciutat de Nantes. Nantes és una ciutat que està a l'Atlàntic, que va tenir el seu apogeu gràcies a l'esclavatge i al comerç d'esclaus i que ha fet aquest museu d'història que vaig visitar fa un any i vaig descobrir un museu enorme, gegantí, que té una biennal molt especial, una biennal que només convida a un artista. La primera edició es va fer, n'hi ha hagut tres fins ara, dues edicions, doncs. Van convidar un artista del Congo, Morija Kitangi, que viu a Canadà. La segona edició, fa 2 anys, van convidar Romiel Azoumé. I la tercera m'han convidat a mi, un sol artista, per tot aquest espai del Museu de la Ciutat de Nantes, que és un castell molt gran per explicar la història de la ciutat de Nantes. I jo vaig pensar, per la història de la ciutat de Nantes, amb tot el que la ciutat de Nantes ha fet, en la història de l'esclavatge, de la colonització, en aquest comerç triangular, és inadmissible que hi vagi jo sol. He de poder vincular-hi amics artistes perquè parlin i expressin el que senten respecte al que va passar o el que han sentit, encara que vinguin de països d'on van sortir els esclaus, els immigrants.
vaig pensar en Jean-François Boucher, que va treballar en el Codi Negre. Quan vaig visitar el Museu d'Història de Nantes, vaig veure aquest Code Noir, aquest Codi Negre de Napoleó. De Colbert. Sí, el Codi Negre de Colbert. Cal ajudar-me perquè a vegades m'equivoco. Aquest codi negre escrit per Colbert, de Jean-François Boucher, de la meva generació. Tenim gairebé la mateixa edat. Soc 2 anys més grans. Ell va, 2 anys més grans. Ell va treballar sobre aquest codi negre. No puc anar a la Biennale de Nantes i deixar artistes de costat com Jean-François Boucher. I també cal que joves artistes del Congo, de la regió de Kitanga, participin en aquesta Biennale. Cal convidar l'artista d'Haití. Com es diu? Que pinta? Ara m'he oblidat del seu nom. Cal convidar-lo també. Vaig fer una proposta a la directora del Museu de Nantes i li vaig dir que m'agradaria convidar almenys a 6 artistes que vinguessin d'aquesta història de colonització, que estan a la diàspora, a les illes o fins i tot de Colòmbia. I ella va trobar aquesta idea genial i no aniré sola a la Biennale de Nantes, i aniré amb altres artistes perquè són artistes que han que vull que participin. Penso que els artistes també han de ser generosos i han de vincular-se amb altres artistes. I un projecte com aquest no vull fer-lo tot sol. Encara que tingui obres que parlen sobre aquesta història, vull que hi participin altres. Per tant, va ser unes ganes molt, vaig tenir unes ganes molt espontànies de que participessin altres artistes. I vaig crear també Banjo Station per fer coses amb altres artistes. I és, penso que és una cosa que em motiva més des d'un punt de vista social i personal. És una cosa que m'emociona poder participar amb altres artistes, en projectes artístics. I també convertir Banjo Station en un lloc d'acollida, d'hospitalitat, no només pels artistes, sinó també per la comunitat local, perquè Banjo Station és un lloc on, per exemple, les persones poden anar-hi per fer-li una vetlla funerària, per celebrar un esdeveniment important. Hi ha un orfenat al costat, doncs, que pugui accedir. L'art contemporani no és una cosa que tothom accepti. I com podem fer funcionar un espai d'art contemporani en una zona, com n'hi diríem, rural, allunyada, sí, una zona rural. Com podem fer que funcioni aquest centre? Aleshores cal inspirar-se en la cultura local i en el que li agrada a la gent i fer que això entri en el món de l'art contemporani. Imaginem-nos que la cultura del Marais a París és una població que es diu local. I, per exemple, la població de Banjul li agrada fer enterraments. Imaginem que la població del Marais li agradés també que els funerals hi exposessin el cos de la persona que mor a casa i la vetllessin durant 2 o 3 dies. Nosaltres a Banjul Station ho fem, fem funerals. I el fet de que estigui situat Banjo Station en una zona rural
No és per copiar el que es fa al Palais de Tòquio a París, o per copiar com funciona el centre Georges Pompidou o una fundació. No, és un funcionament típic per la comunitat local, pel poble que viu allà. Fem casaments a Banjoon Station perquè a la gent li agraden els casaments. En públic, amb els amics, i ens permet fer venir a les persones del barri que entrin en aquest espai d'art contemporani. Si no, miraran el Museu d'Art Contemporani amb distància, diran, és un lloc fet pels blancs de l'ambaixada d'Espanya, a Yaoundé, a la capital, són els que venen, els de l'ambaixada de França. I la població local del voltant de Banjul no hi aniria. Jo he dit no, cal veure el que els agrada a la població local. Si els agrada els funerals, fem funerals a Banjul. Si els agrada els casaments o celebrar un naixement, fem-ho. L'agricultura. Per això hem creat les nostres pròpies plantacions. Perquè als altres llocs la Tate Modern no té un camp de patates, una plantació de patates. I és el que he volgut fer per mantenir una relació propera amb la comunitat local. M'agradaria afegir un record personal. Sí, perquè has vingut dues vegades, però abans de venir a Banjul, quan preparava el viatge, en Bartolomé em va dir, sobretot, pots portar dues maletes grans, no agafis la teva una maleta petita amb tres vestits pels 3 dies que vindran. No, has d'omplir les teves dues maletes. I tinc la pell de gallina, perquè vaig venir al teu taller i em volies ensenyar com havia de fer la maleta. Vas obrir la teva maleta i em vas dir, mira, això, no necessites. Això potser ja ho has fet servir o sabates que hagis fet servir no et posis. Mira, has de posar-ho tot dins la maleta. Omples les dues maletes i les peses. Les peses, 23 quilos. I vens amb... No vinguis amb 17 quilos. No. Air France et permet dues maletes 23 quilos. Les has d'omplir totes dues, 23 quilos. Perquè tot el que deixis aquí, jo no dic que s'hagi de transportar porqueria cap a l'Àfrica, però potser sabates que ja no portes, les pots portar cap a l'Àfrica, l'ordinador que ja no ho fa servir. Hi ha persones que arreglen els ordinadors, hi ha universitats allà que no tenen ordinadors i un professor es repararà aquest ordinador i un professor ho podrà fer servir. Les sabates. Però sobretot cal dir que totes aquestes coses les distribueixes a les persones del poble. Hi ha aquesta dimensió social en aquesta feina que fas, també la teva, tot el que fas a Banjul, i per mi això és fonamental, i que això té ramificacions en tota la teva feina. Gràcies. Jo acabaria dient que, o parlant del teu treball sobre la vida i la mort, perquè està molt present en la teva obra. La mort forma part de la vida, com la vida forma part de la mort. Vaig perdre, el meu pare va morir quan tenia 51 anys. Veieu com l'experiència de vida a l'Àfrica, l'esperança de vida és baixa. Jo tinc 55 anys ara. Estic aquí, amb vosaltres, potser perquè he viscut 30 anys a Occident, on entre
cometes, les condicions de vida que he tingut aquí m'han afavorit i potser han fet que encara estigui viu ara, en comparació a l'Àfrica, on hauria tingut mil crisis de malària molt sovint, o altres coses. El meu pare va morir quan tenia 51 anys. I quan perds a les persones que estimes, quan ets molt jove, et marca. I vaig viure amb aquesta força de saber el que és la mort. I a l'Àfrica no s'accepta que la gent mori, no s'accepta. I per això s'exposa al mort durant molts dies a casa. Se'l vetlla. I ara s'han creat tanatoris. En els darrers 20 anys s'han creat tanatoris per tot arreu. Tinc la impressió que la gent porta els morts a al tanatori per retardar el fet d'enterrar-los, perquè a vegades els deixen no 2 setmanes, un mes al tanatori per preparar l'enterrament, per preparar com s'enterrarà aquesta persona. Són coses molt difícils i quan es viu amb això com a artista, m'he vist obligat a integrar això a la meva obra. Ho integro d'una altra manera. La vida i la mort està present a la meva obra. Hi ha un perllongament de les lianes que es van perllongant, van d'un element a un altre i a través en una fulla. Quan hi ha la fulla vol dir que hi ha vida. La fulla és una forma que coneixem bé, encara que hi hagi fulles llargues, fulles arrodonides en forma d'estrella, però quan veiem aquesta forma vegetal, és a dir, la fulla, és una celebració de la vida. I cranis també, dibuixo a sobre, que representen la mort. I a vegades surt del nas, del crani, la vegetació o de la boca o de la part superior del crani. Surt vegetació per dir que la vida i la mort formen part d'un sol element. És un conjunt. I així és com amb la meva obra em celebro aquests dos elements. Fins i tot la bellesa, la violència també. La violència amb aquests cossos amputats que acaben amb un perllongament d'un element vegetal. I també això és el dolor. Hi ha una manera de relativitzar aquest dolor amb l'aparició d'elements vegetals que m'ajuden molt. M'ajuden a la meva obra. I és per això que vull celebrar les emocions humanes, com poden ser el dolor. Són emocions universals, perquè és que siguem xinesos, africans, quan patim i podem plorar, plorem. Tinguem ulls aixinats o no, com si som rossos, com no. Quan tenim dolor i podem plorar, doncs plorem. Són
sentiments humans universals que són independents del color de la nostra pell. I tot això conviu amb el naixement, amb la vegetació, amb la mort. Hi ha un proverbi del Benín que diu que a partir de una corda vella es fa una corda nova. Amb la corda vella es teixeix una corda nova. I això ens porta al que deia l'Emmanuel al començament, que és el temps. El temps. Gràcies. Penso que hem acabat. Sí, potser si hi ha alguna pregunta a les persones que estiguin aquí, als estudiants, a tothom. Si has dit abans que el teu art es vincula amb el que es necessita, per exemple, si es necessita fer algun tipus d'enterrament, fas enterraments en quant a art, aleshores, des d'un punt de vista objectiu, instrumental, o sigui, hauria algú que et podria intentar refutar o dir o preguntar, és a dir, sense conèixer l'obra en el complet, em refereixo, val? Des de quin punt de vista, des de quin punt és art en si mateix, és a dir, és obra, o tant que t'adaptes, algú ho podria malinterpretar i creure que és màrqueting. Oui, je vous entends. Volia dir que, per si no m'has escoltat, torno a repetir, que des d'un punt de vista instrumental, val? Quan algú veu la teva obra, com que tu abans has dit que et bases per fer la teva obra en el que la gent vol, val? És a dir, si la gent vol, per exemple, veure ataúds o veure gent morta, és el que el teu art mostra, val? Clar, aleshores, des d'un punt de vista instrumental, em refereixo, una persona que no conegui la teva obra podria preguntar-te que des de quin punt de vista és art o bé és de tanta adaptació màrqueting. És a dir, en quin punt es diferencia? La diferència entre art i màrqueting. Bé, jo diria que és una bona pregunta que mostra la seva aspiració. Jo no sé què és l'art i màrqueting. Jo no ho he fet. És vostè que veu art i màrqueting. Aquest matí he dit que quan viatjo me'n vaig de Grenoble per anar a Brussel·les. Anàvem estudiants francesos. Tots són blancs. Sóc l'únic negre. Arribem a l'aeroport de Brussel·les i tothom travessa la frontera. I jo, a mi em deixen a l'altre costat per mirar-me el passaport. I això em molesta, em tenen allà una hora, em tenen allà durant una hora i tothom està passat a l'altre costat i tothom està esperant en Barthélemy Togo i després em deixen passar i després em trobo amb el grup
i continuem perquè anem a veure un parc d'escultures. I arribem una hora tard. Visito el parc d'escultures de Middelheim i ja no, hi estic. No sóc jo mateix, estic enfadat, estic trist perquè m'han tingut allà retingut una hora, perquè sóc negre, perquè pensaven que el meu passaport potser era un passaport fals. I ho visc d'aquesta manera. Vostè és de Barcelona, coneix el futbol, és un gol a zero, eh? Em van marcar un gol. Un gol a zero, diem això a l'Àfrica per riure, i ho encaixo 7-8 vegades, 8 gols a zero, i dic: he de fer una obra amb aquesta dificultat que suposa viatjar i decideixo fer performance. I d'aquesta manera creo trànsit. Veureu que hi ha trànsit 1, trànsit 2 a l'aeroport de Düsseldorf, el 3, en un altre 4 a la frontera de l'Ambarena a les 7. Trànsit 7 a l'estació de Düsseldorf, 6, trànsit 6, trànsit 7, trànsit 8. Faig performance perquè visc una situació difícil. On està aquí el màrqueting? Faig la meva feina perquè sento alguna cosa directa dins meu en el que visc i decideixo fer aquesta obra trànsit per parlar del que sento. I Han Deulich Obrich, assistent de Kasper König, que va crear una obra a Münster. Em convida al Museu d'Art Modern de París. On és el màrqueting? Soc amic de Hans Müller Olbrich, soc la seva dona, soc el seu amic. Per què em convida? No, em convida per la meva obra. On és aquí el màrqueting? És la meva obra. I vaig exposar al Museu d'Art Modern de París. Vaig exposar-hi la primera vegada el 99 trànsits. Pierre Estany, que va treballar, ara, i necessito ajuda. Pierre Estany, amb qui va treballar? Ajuda'm, amb Armand, amb els nous realistes, amb César, Armand, Yves Klein. Veu Barthélemy Togo, descobreix. El 99, al Museu d'Art Modern de París, l'obra i diu, la meva obra i diu: qui ha fet això? I em tria, sense conèixer-me, per portar-me a Nova York. Pierre Estany, que va treballar amb Armand, l'home blau, Yves Klein, sí, Yves Klein, em convida a anar a Nova York. Political Ecology. On és aquí el màrqueting? On és? Fan preguntes perquè em veuen al Museu Picasso i pensen que hi ha una complicitat. No, és una idea preconcebuda. No, jo sóc un artista total que només es dedica al seu art. I la gent a vegades pensa que jo estic aquí pel màrqueting perquè sóc negre. No, és per contestar de manera simple. A vegades cal ser generós i clar, no tots els artistes són iguals. En l'ofici que fem hi ha artistes i artistes. Tinc 55 anys. Hi ha artistes i artistes. Però cal mirar bé. Mai he dit que sigui un bon artista, però tota l'obra que faig no hi ha cap càlcul al darrere, cap càlcul. La galeria Lelong, la Natalie, no vaig fer res especial per entrar a la galeria Lelong. No vaig treballar i no vaig fer quadres per entrar a la galeria Lelong. Faig obra, com he dit des de fa 2 dies, faig obra perquè tenia ganes de dir coses, d'expressar coses. I ho he pogut veure des de fa 2 dies. Un artista que fa trànsit, que fa performance als aeroports, a les fronteres. I després entra amb tot això al Museu d'Art Modern de la ciutat de París. I després, amb tot això, en la galeria Lelong, a la galeria Tàpies, a Miró,
i entro en aquestes galeries amb trànsit, amb les caixes de plàtans per terra. On és el màrqueting aquí? No, jo no conec cap artista que faci la seva feina per només qüestions de màrqueting per arribar a no sé on. No, a Camerún, a Àfrica, amb el certificat d'estudis, amb el certificat d'estudis primaris, de primer cicle, i el seu equivalent a Espanya, jo vaig néixer el 67. Quan algú tenia aquest certificat d'estudis primaris, ja era futur comissari. I quan algú tenia el batxillerat, ja era futur prefecte, governador, ministre. Jo vaig deixar tot això. Vaig deixar tot això per convertir-me en artista. Magnífiques paraules, Barthélemy. Penso les paraules d'un gran poeta que estava fascinat per l'art. És que l'obra d'art és la que transforma, una transforma la vida i altres obres d'art que són com una cinta. La teva resposta ha estat molt bonica. Un últim torn de paraula, última pregunta, aquí. Penso que potser hi ha un problema amb el que ha dit el meu amic. Potser ha dit la pregunta, ha fet una pregunta. Pots parlar en català? Crec que el meu company ha formulat la pregunta erròniament perquè crec que ell veu l'art d'una manera com, bueno, com ha dit, instrumental, que pot ser un art com pur o pot ser un producte de consum, una cosa mercantilitzada, el que sigui, i ha posat com el màrqueting només en aquesta forma consumible. Però jo crec que l'art, al ser una acció, una tècnica, i l'obra d'art sent també una tècnica estrictament política, crec que inherentment en la pròpia obra d'art hi ha una faceta discursiva. I en tant que és discursiva, és presentada a un poble, a un públic, a convèncer. Jo replantaria la seva pregunta entenent l'art d'aquest mode, no com a obra consumible que es pot vendre, que es pot mercantilitzar, perquè no crec que sigui així, però crec que vostè també ha d'admetre que l'art, en tant que és polític, és reivindicatiu d'una faceta de la realitat i que, per tant, té aquesta faceta discursiva que ha de fer en la gent que no coneix aquella faceta de realitat un convenciment i una fruïció de la pròpia obra d'art. Per tant, jo diria que el que ell realment volia dir és si creu que de tant que es reprodueix l'obra s'ha perdut la pròpia essència en merament la seva representació i en el pla discursiu. Si no s'ha arribat a replantejar les rels de la... Català, si vols. Entenc el que diu, però és un tema molt complicat. Perquè hi donaré un exemple molt personal.
de molt jove i ho he dit diverses vegades. Si volgués ser ric, seria comissari de policia a l'Àfrica o prefecte. I no vaig triar això. Vaig triar fer art per explicar-me, per ser llibre. No vaig triar entrar a la Galeria Lelong o al Museu Picasso. Vaig decidir expressar-me. I començo a expressar-me i m'expresso, parlo dels meus problemes i això va seguint el seu curs. Després els comissaris d'exposicions ho fan seus, els directors de museus també, per mostrar la meva obra, els marxants d'art i gagosian. Però al començament jo l'únic que vull és expressar-me. I és el que han d'entendre els joves artistes. Jo volia expressar-me i m'expressava amb el fang, amb el paper, amb caixes, i després tot això entra al Museu del Louvre. I entra al Museu Guggenheim de Bilbao. Però l'inici, el fet inicial era que jo volia expressar-me, però sí que hi ha artistes que parteixen de la base de fer quadres per entrar a Contínua o a la Marian Goodman per entrar en certes galeries i no els agafen. Jo vaig triar el fang, el paper. És difícil contestar la pregunta, però jo faig art per fer art i a vegades es va per altres camins i també deixo que agafin aquest camí, el camí de la universitat, de les galeries, dels museus, i no puc seguir-ho tot. I en la meva trajectòria heu pogut veure que tinc ganes d'expressar-me. Quan vaig marxar de París per construir Van Jun Station, era per fer-me ric, construir un centre d'art a l'Àfrica, hauria d'obrir un forn. Una farmàcia de Dakar, que amb la farmàcia Guigon a Dakar. O una botiga, i vaig començar aquest projecte perquè vull que els artistes vinguin, coreògrafs, escriptors, científics, persones que tinguin capacitats tècniques i que vulguin ensenyar-les a les persones. Van junt no és només pels artistes, algú que sàpiga fer bunyols pot venir, venir i ensenyar les persones a fer bunyols. I muntarem un taller, el rebrem aquesta persona, el posarem en contacte amb les dones o els estudiants d'un institut. Van Jun Station no està feta per guanyar diners o per entrar en el món del màrqueting. Penso que l'obra d'art veritable neix d'una necessitat, no d'un càlcul, mai. És la teva resposta. Tota la teva obra, aquesta exposició excepcional, emotiva, moltes gràcies, Barthélemy, per haver participat en aquest diàleg amb nosaltres i sobretot el teu diàleg amb Picasso, amb els visitants que tindrem aquí a Barcelona. Estic molt content i estic emocionat per haver tingut el plaer de tenir-te aquí al museu. Gràcies per la teva generositat, per la teva mirada, per aquesta necessitat que tens de crear des de la teva infància. Visca. Moltes gràcies i la darrera paraula és per tu. Moltes gràcies al públic per haver vingut. Gràcies, Barthélemy.